diu un amic a l'altre. Ligea, ta promesa, té una blancor molt gerda en tot el cos diví. I corre, embriagada de tanta jovenesa, i és com el tany que es gronxa en l'aire del matí. Però ja saps com elles es tornen malgirbades, per fills i feines, o perquè no n'han tingut, i amb cara tediosa caminen desmarxades, i són codonys, diries, el fruit més boterut. I l'altre amic que deia, quan fina tot esclat, nosaltres rondinem, esgarriant les passes, i flagel·lem el dia amb folles amenaces, saturns a la memòria del goig mal escampat. Llavors, el codony que es feu vell en la branca, dins el calaix perfuma la nostra roba blanca, i si l'amorosim al caliu de la llar i l'acostem als llavis sorruts, és dolç, encara. Josep Carner, Els codonys tardorals.